Ara què? Què de què? Que no veu que hi ha aigua? Sí que ho veig, sí. Deu haver-hi alguna fuga d'alguna tuberia del lavabo o quelcom similar. La mare que em va parir. Però que no veu que és aigua de mar? Que és aigua salada? Aigua de mar. El que ha passat segurament és que la fuga haurà destrossat algun paquet de sal de la cuina i per això l'aigua és salada. Mare meva. Vostè és idiota? Que no em comprengui. No és pas responsabilitat meva, sinó seva i de la seva falta d'intel·ligència. Entès? Capità, necessitem instruccions pels bots salvavides. Ai, mare meva, que tontos que sou. Uau. Escolta'm, dones i criatures primer. Després els homes. Aquestes són les ordres. Quina enveja. Tant de bo ser una dona. Les dones anem primeres perquè només ens veuen com a màquines de fer fills, perquè la humanitat no s'extingeixi, idiota. Senyoreta, disculpi. Senyoreta, no és gens segur que estigui vostè aquí. Estan preparant els bots salvavides? No estaria aquí si no fos perquè un policia s'ha emportat a un amic meu emmanillat. Vaja, em sap greu, senyoreta, però poc puc fer jo. Rosa, aquí estàs? Va, vinga, que hem de pujar a la coberta. Espavila. Prefereixo morir ofegada abans d'anar amb tu a qualsevol lloc. Diam! Faci el favor d'ajudar aquest senyor a pujar la senyoreta a la coberta. Sí, capità, A les seves ordres, capità. No, què feu? No em toqueu. No, deixeu-me anar. Està entrant aigua, Estàs intentant distreure'm per escapar? M'has emmanillat a una columna. Tros de quònium, com collons vols que m'escapi? El vaixell ha xocat contra un iceberg i s'està inundant. Que tothom pugi a la coberta per pujar un bot salvavides. Hòstia. Me cago en Déu! Hem de marxar? Sí. Bé, jo... Haig de marxar... Jo? Com diu? No seràs pas capaç de deixar-me aquí, oi? A veure. Està arrestat per segrestar a una dona. Això és castigat amb la pena capital. Però què collons estàs dient? Jo no he segrestat a ningú. Sí, clar, això és la teva paraula. I encara que ho hagués fet, tu no ets absolutament ningú per dictar cap sentència, Tros de merda. No sigui que sí que l'havia segrestat. Que li dic que no. Adéu, criminal. Que el destí li torni tot el mal que ha causat. Què? No! Merda! Joan, xutiu del mig, hòstia, quanta gent. Joan! Deixa'm anar, Albert, deixa'm anar. Vols callar? Rosa! Manel, qui és aquest? Pots saber on és en Joan? Pensava que estaria amb tu. Una mica de sort, en Joan ja està mort. Qui és aquest carallot? I què collons acaba de dir? Idiota és, no li facis cas. Escolta, un policia s'ha emportat en Joan. Què? A on? Això és el que estic intentant averiguar, però és que no ho sé. Següents! Nosaltres! Deixa'm anar! Senyor, vostè no pot pujar, només dones i nens. Sí, bueno, però segur que pot ser una excepció, Em temo que no, senyor. Mare meva, com rellisca el terra, Aneu amb compte! Però serà? M'has mossegat! Va, Manel, corre! Això! Vés-te'n a morir amb els pobres! Quina noia més tonta! Per favor! Dispensi, senyor, però només poden pujar dones i nens, o sigui que sisplau apartis. Vagi amb compte que l'anterior a vostè ha relliscat i ha caigut a l'aigua. Passi! Gràcies. Auxili! Joan! Manel? Joan! Rosa! Gràcies a Déu, hòstia santíssima, estava convençut de que moriria aquí. Bueno, tampoc cantes victòria encara, nen. A veure com collons et traiem les manilles. Rosa? He vist que hi havia aquesta destral en una caixa de vidre i dic, pues igual en serveix, no?
I què collons pretens fer amb això? Joan, No et moguis, Rosa. Rosa, espera. Rosa, a espera. la de 3. Rosa, Una. Rosa, no facis res del que no estiguis segura. 2. Rosa, per l'amor de Cristo, deixa-la d'estral. Deixa-la d'estral. 3. Bueno, em sembla que l'heu d'esperar al següent episodi a veure si tinc bona punteria o no. En fi, moltíssimes gràcies a totes les persones que doneu suport a aquesta sèrie mitjançant el mecenatge aquest de Patreon i aixeta. Però en especial moltes gràcies als mecenes nivell divinitat. Moltes gràcies Roger Madrid, moltes gràcies Isaac i moltes gràcies Marc. Vale? Vinga, un petonet. Fins al següent episodi.